Sabeu que aquestes sessions són sessions molt pràctiques, que sempre convidem a gent que sàpiguin de coses que a nosaltres ens agraden i que hagin muntat o sàpiguin muntar coses que nosaltres no sabríem ni per on començar. I avui tenim el Ramon Tremosa. El Ramon Tremosa suposo que tots el coneixeu, economista, escriptor, ha estat 10 anys membre del Parlament Europeu, és professor d'economia i és un bon amic i en sap molt de tot el que he dit, d'economia, en sap molt d'universitat, en sap molt d'Europa. De fet, si hi ha una persona que tinguem a prop i que sàpigui com muntar Europa, és el Ramon. Ell és un dels que durant 10 anys ha muntat parcel·les d'Europa. Ens pot explicar coses molt interessants de la relació d'Europa amb els seus estats membres, de la Unió Europea amb els estats membres, d'Europa amb els gegants de Silicon Valley. Ell ha tingut a veure amb les multes que li han arribat a Google per temes de competència, i ell ens pot explicar moltes d'aquestes coses. I més que res ens agradaria molt, a mi m'agradaria molt que ens expliqués com hauríem de construir una Europa on tots hi estiguem bé o com podríem fer que Europa fos millor. Sense més, i donar la benvinguda a tothom i especialment agraint al Ramon que sigui aquí amb nosaltres. Ramon, quan vulguis, si ens expliques com hem de construir una Europa millor, t'ho agrairem. Moltes gràcies, Josep Maria. Intentaré ser breu i després, doncs, més que jo parlar molt, contestar preguntes que tingueu. Aquest concepte de muntar Europa em recorda molt el primer ministre d'Holanda, Mark Rutte, una persona que s'ha fet famosa últimament perquè a Madrid ha dit coses que no agraden. I aquest senyor sempre, un cop al mes a Estrasburg, venia cada mes que fem plenari a Estrasburg ve un primer ministre d'un país i hi ha un debat. I recordo que l'última vegada que va venir ell fa un any va dir Rutte, va dir, més que parlar de més Europa, que el sud d'Europa, és a dir, els països del sud, Itàlia, França, Espanya, es parla de hem de fer més Europa, més Europa, més Europa, com pensant-se que són més diners, més diners, més diners. Mark Rutte va dir, abans de parlar de més Europa, hem de parlar de millor Europa. Aquest concepte, és a dir, abans de pensar en més Europa, volem millor Europa. I això per què ho diu? Perquè Europa té un greu problema, que al sud d'Europa se'n parla poc, però que al nord se'n parla molt. I és que la llei europea no es compleix de la mateixa manera a tots els països. De fet, aquest és un dels grans arguments del Brexit. Els brexiters, els socialistes, els laboristes britànics deien volem el Brexit per limitar la migració i els tories britànics deien volem el Brexit perquè la Unió Europea és impotent per fer complir la llei europea. Per exemple, Espanya lidera els rànquings d'incompliments que apareixen a la web de la Comissió Europea. La Comissió Europea a finals de l'any passat tenia 1.700 expedients oberts als països membres per incompliment de normes comunitàries i Espanya figurava amb 100 expedients com a número 1, com a país més incomplidor. Una d'aquestes lleis és el corredor mediterrani, que no s'aplica. Unes altres tenen a veure amb les energies renovables, o amb la directiva marc de l'aigua, o amb la morositat empresarial, que és molt important. Quan Rutte diu millor Europa, doncs us posaré un exemple molt pràctic. Per exemple, el secretari general de PIMEC es diu Antoni Cañete i ell va fundar fa 3 anys una plataforma que es diu Plataforma contra la Morositat. I el que aquest senyor demana, que és una plataforma que està per tot l'estat espanyol, amb pimes i altres associacions, diu volem que es compleixi la llei de morositat europea estrictament. I aquesta llei europea diu es pagaran les factures a 30 dies o a 60 dies, en funció de si és una administració o és una empresa privada. Però el reglament europeu diu si no es paga la factura hi ha una sanció automàtica. Igual com si tu no fas la renda el 30 de juny, el dia 1 de juliol et cau un recàrrec. Després passes comptes amb Hisenda, em vaig trencar un peu, em va patar l'ordinador, mala sort. Vostè el 30 de juny, si no l'ha entrat, li cau una sanció automàtica. Espanya no aplica les sancions automàtiques. Cap govern de PP i PSOE ha volgut aplicar sancions automàtiques. Per què? Perquè les grans empreses de l'IBEX, les constructores sobretot, paguen a 300 dies. I aquest és un gran negoci que fan, perquè ells cobren de l'estat caix i paguen al cap d'un any a les pimes. Clar, això podeu dir, home, i això és tan important? Doncs sí. Per exemple, Mario Draghi, en un debat a la Comissió d'Economia l'any 2017,
estats i multinacionals del sud d'Europa de provocar un atur massiu molt gran l'any 2008-2010 per impagament de factures a pimes solvents. Això ho diu Mario Draghi, no ho diu Ramon Tremosa. Ho va dir Mario Draghi el 21 de novembre del 2017 al Parlament Europeu, que és molt fort. Jo acuso estats i multinacionals de provocar atur massiu en el sud d'Europa. Com? Perquè durant anys, no mesos, durant anys van impagar factures a pimes solvents que van haver de tancar. I per això l'any 2010 l'atur es duplica en 6 mesos al sud d'Europa i a Dinamarca no canvia. L'atur és sempre el mateix, un 4%. I així moltes i moltes coses. Abans de parlar de més Europa, hem de parlar de millor Europa. Per exemple, tots hem fet molta burla de l'austeritat de Merkel. Els fanàtics austericides ultradretans del nord d'Europa. Doncs bé, avui Merkel ha anunciat el programa d'estímul econòmic més important d'Alemanya des de la Segona Guerra Mundial. Ha baixat l'IVA del 19 al 16% durant 6 mesos i potser prorrogables. Dona 400 euros per fill. Ajuts i subsidis a qui compra cotxes i encara més ajuts si són elèctrics. I tot un paquet brutal de mesures que ha sortit avui al TN, tots ho han recollit, i això és fantàstic, perquè ara resulta que els estats del sud d'Europa, Itàlia, Espanya, Grècia, que sempre anaven fent dèficits, ara estan amb l'aigua al coll i no poden donar un complement als metges que s'han jugat la vida i a les infermeres per nosaltres, resulta que els ERTOs no arriben, resulta que el CP diu que se li han perdut 400.000 expedients, tornem-los a enviar, i clar, resulta que ara el nord d'Europa, que en els anys bons, 2014-2020, han aprofitat per reduir el deute públic, per acumular superàvits pressupostaris, ara tenen artilleria fiscal per posar tota la carn a la graella. I per tant, a Alemanya ja podem dir que si no hi ha un rebrot del coronavirus, al novembre ja haurà recuperat posicions, tal com la borsa alemanya i americana ja estan descomptant. Al sud d'Europa, bé, doncs si agafeu els diaris d'avui madrilenys, ja es diu España el país donde más ha caído el consumo, España el país con peores expectativas. Per què? Per burocràcia, per centralització, clar. Els ERTOs, tots han de passar per Madrid. Clar, doncs l'ICO té uns pocs centenars de funcionaris, allà li han arribat desenes de milers d'expedients, és impossible que puguin fer-ho bé. I així tot, no? Per tant, jo penso que tenim una gran sort i és que Europa ofereix, hi ha un conjunt de països on poder fer un copy-paste legislatiu i de bones pràctiques. Per exemple, el Financial Times deia fa un mes que Suïssa era el millor país a l'hora d'ajudar els autònoms que havien hagut de tancar pel coronavirus. I explicava que un autònom feia un tràmit online de 2 minuts, online, 2 minuts, i al cap de 30 minuts ja havia rebut l'ingrés en el seu compte corrent del govern de Suïssa. És espectacular, això. A Espanya és tot el contrari. Et trobes centenars de milers de persones que des del 15 de març que no cobren res, perquè l'empresa ha tancat, perquè han fet papers, truquen als serveis corresponents, ningú contesta, i van passant les setmanes i no cobren. Clar, llavors una mica, jo penso que això posa Espanya davant del mirall, no? I posa la seva administració davant del mirall. I en un món on tenim accés a la informació, podem veure com altres països l'impacte d'aquest lockdown serà molt més lleu, doncs ara veiem que Espanya és doblement ineficaç. I això és important. I també voldria fer constar una altra bona notícia. Fixeu-vos que avui el Banc Central Europeu ha anunciat que amplia el seu programa que es diu PEPP, PIPP, és a dir, Pandemic Emergency Purchasing Program. És a dir, un programa de compra de deute públic, bàsicament, també d'algunes grans empreses, però és un programa de compra de deute públic que va llançar fa 2 mesos amb un pressupost de 750.000 milions per tot l'any 2020. Avui l'ha ampliat en 600.000 milions més i l'allarga fins al juny del 2021 i aquest programa ja està, és a dir, tenia previst fins a final d'any comprar 750.000 milions i ja n'ha comprat 230.000 en 2 mesos. D'aquests 230.000, un 12% és deute públic espanyol, uns 26.000 milions d'euros. Per tant, això és una fantàstica notícia. Per segona vegada en 10 anys, el sud d'Europa torna a patir una crisi brutal
i ens agafa amb una moneda nòrdica, amb tots els beneficis que té una moneda nòrdica, d'estabilitat de preus, inflació baixa, tipus d'interessos baixos, moneda estable i forta, i solvència d'un banc central capaç de dominar els mercats financers, les especulacions, a borsa, les primes de risc, i això ens ha fet que hem viscut una pandèmia amb els supermercats plens, sense corralitos bancaris i amb la tranquil·litat de veure que un aspecte tan important com és la moneda, això ens ho gestionen de fora i molt ben gestionat. Una altra cosa són els efectes secundaris que pot tenir d'aquí un temps tota aquesta injecció massiva que han fet els bancs centrals de tot el món a gran escala, que si això després, quan tot es normalitzi, no es retira, pot generar inflacions. Però bé, la Reserva Federal ja el 2018 ja estava retirant el que havia injectat 10 anys enrere. Per tant, de moment hem vist que els bancs centrals per segon cop han tornat a salvar el món. Jo penso que hi ha un gran consens entre els economistes, i això també ho diuen a Madrid, no només els economistes catalans, que sense l'euro, amb la pesseta i el Banc d'Espanya, avui, i ja no només avui, sinó que el 2008, la situació ens hauria situat més a prop d'Argentina que d'Alemanya. I Argentina, com sabeu, està en una situació de que impaga el seu deute per 9a vegada en 100 anys, inflació del 50% anual, tipus d'interès a 2 dígits, delinqüència massiva pel carrer, ruïna total i fallida de les institucions econòmiques i socials. I, per tant, jo cada dia que em llevo pel matí i veig les ineficiències seculars de l'estat espanyol, a l'altre costat miro més amunt i penso a Europa hi ha països que ho estan fent molt bé, països grans i petits, Alemanya és un país gran, però bé, té una estructura federal i funciona de facto com 17 Dinamarques juntes i per tant, hi ha molts llocs on poder-se emmirallar, hi ha molts països on poder imitar bones pràctiques i jo penso que és qüestió de temps, tant de bo, diguem-ne, que anem fent copy-paste legislatiu i per tant, que la gestió de la vida econòmica en temps de pau i en temps de crisi sigui més eficient cada vegada més. I això em dona realment molta esperança, perquè fixeu-vos, sense l'euro i sense el Banc Central Europeu, ja no ara, sinó que en el 2008 ja estaríem en una situació molt més propera a Argentina que no pas a Dinamarca. I això són molt bones notícies. Jo, de fet, he estat molt tranquil al veure com el Banc Central Europeu ha tingut ja uns grans equips de professionals i realment saben del que tenen entre mans. I, per exemple, quan era un diputat que havia estat a la Reserva Federal d'Estats Units i vam poder entrevistar-nos amb el seu president, Jerome Powell, després d'estar un parell de dies en diverses reunions, realment aquella gent sap el que té entre mans. They rule the world. És a dir, ells t'expliquen, el 2008 vam tenir una situació crítica, és com si t'arriba a un quiròfan un malalt que ha tingut un accident i té 10 fractures en 10 llocs diferents del cos, entren, per tant, 10 cirurgians, l'operen tots 10 alhora, a veure què passa, i resulta que tot ha anat bé. Doncs una mica, en certa manera, el 2008, en un procés de prova i error, es van fer moltes coses des de molts bancs centrals, sobretot el Banc Central Americà, la Reserva Federal, i l'economia es va estabilitzar relativament ràpid i hem tingut una dècada després molt bona en creixement i en difusió de la tecnologia i en creació de llocs de treball. I, per tant, els bancs centrals de moment han gestionat molt bé aquestes crisis i controlen i dominen els mercats financers, els mercats de deute, els especuladors estan controlats, les borses, menys l'IBEX, que és un cas a part, que és molt BOE dependent, que està molt polititzat, les altres borses han anat donant rendiment als seus fons d'inversió i per tant, jo poso molt en valor aquesta estabilitat macro que ens permet imaginar que el futur serà millor i no pas pitjor. Bé, jo us he fet 15 minuts de discurs amb coses diverses i ara, si teniu preguntes, doncs quasi millor que no pas seguir jo parlant aquí com un lloro, no? Per tant, Josep Maria, si tens alguna... Jo sí que en tinc, a mi se m'han acudit moltes preguntes. Has parlat molt de la situació financera
d'Europa i de la situació econòmica, a mi m'agradaria parlar de la situació tecnològica, que també és un tema que tu has tocat des del Parlament Europeu, i m'agradaria que parlessis una mica de la teva experiència en relació amb les grans de Silicon Valley, però també des d'un punt de vista de la posició actual d'Europa pel que fa a tecnologia, sense grans tecnològiques que controlin les dades del món, sense grans tecnològiques que puguin ser proveïdores de xips i hardware. Hi ha el projecte de xip europeu aquest que tots necessitem, i més tal com està el món ara, que ens diguis també una mica el que saps, el que has vist, la teva opinió, i si ets tan optimista també des del punt de vista econòmic. A veure, les grans guanyadores de la crisi del 2008 van ser les grans companyies de Silicon Valley, que han tingut un creixement en borsa en els últims 10 anys espectacular i que ara s'està accelerant. Si vosaltres us hi fixeu, el valor de capitalització en borsa de les 5 grans companyies de Silicon Valley supera tota la borsa alemanya. Si ara vingués d'un extraterrestre i digués terrícoles, us ho compro tot, vaig a comprar totes les empreses, si tingués milions de bitcoins que poguessin ser utilitzats, doncs avui en dia resulta que aquestes companyies que són intangibles, que venen big data, que no podem tocar, sabem que està en un núvol però que no podem tocar, valen més que totes les empreses que hi ha a la borsa alemanya juntes. I allà hi ha les millors empreses automobilístiques del món, les millors empreses químiques, etc. I per tant, una mica a Europa tenim la sensació de ser una colònia digital, que això és un terme que tu, Josep Maria, saps molt bé de què va, i aquí som potents en la vella economia, en l'economia del segle XX, però sí que és veritat que per raons molt diverses Europa no participa d'aquesta frontera tecnològica que d'una banda és la Xina amb el seu capitalisme d'estat, de l'altra és Silicon Valley amb les grans empreses. Jo sí que he vist una mica dels viatges que he fet allà per temes antitrust amb el cas Google, és unes empreses absolutament convençudes que el seu rol és dominar el món i, de fet, el volum de facturació ja és més gran que el de molts països. I bé, Europa potser sí que Europa, tal com hem pogut llegir al The Economist fa un temps, fa uns mesos, Europa lidera la protecció de les llibertats en aquest àmbit. Això, almenys, no sé si és gaire consol, però sí que, per exemple, tenim un The Economist de fa uns mesos que us puc mirar després i enviar, on es diu és Brussel·les i no Washington la capital de l'antitrust, ha estat la comissària Vestager la que ha posat multes a Google, el Parlament Europeu ja fa 6 anys que va posant el dit a la llaga, demanant l'unbundling de Google, que el propi Google, al partir-se amb Alphabet, ja reconeixia implícitament que estava fent trampes i en aquest sentit Europa sí que té un lideratge, si voleu, en l'intent de defensa dels drets dels consumidors i de la competència, perquè és veritat que l'administració Obama va ser molt laxa amb aquests controls i va deixar fer els gegants de Silicon Valley com va voler. Però sí que és veritat que Europa, pels motius que sigui, perquè no tenim un sistema d'universitats tan potent, perquè encara està molt fragmentada, els Estats Units porta 150 anys d'unió i nosaltres escassament 60, aquí les legislacions encara estan molt separades, els costums i les llengües són barreres, i les legislacions també, i en canvi els Estats Units estan més unificats. També ells poden captar talent de tot el món i visitar Silicon Valley és veure talent de tot el món allà, concentrat. Bé, hi ha unes raons determinades que fan que Europa siguem colònia digital i de moment som el principal mercat en consumidors i usuaris d'aquestes tecnologies, però no tenim aquí frontrunners tecnològics. I aquest és un problema que vosaltres que esteu més en aquest sector podríeu dir-ne més que jo. Però sí que políticament ens queda aquest consol de saber que ara a Washington estan intentant veure què està fent la Comissió Europea, què està fent el Parlament Europeu, què ha fet en els últims anys per intentar controlar l'ús de les dades que fan aquests grans gegants i això és una medalla que els europeus ens podem posar de les poques que ens podem posar en aquest àmbit.
El concepte aquest de capitalisme de dades i de colònia digital o colonialisme digital és molt clar. I els tres models aquí, que Europa, Xina i Estats Units, també són molt clars. I la tendència que estem veient últimament, i parlo per experiència, és el fet d'empreses xineses ja fent la competència als grans de Silicon Valley. O sigui, ara quan parlem dels GAFAM, dels 5 gegants de Silicon Valley o dels Estats Units, i ahí podem començar a afegir els BATs, no? Els Baidu, Alibaba i Tencent, i el TikTok, que TikTok és el gran protagonista de la revolta aquesta, o la revolta o el moviment reivindicatiu als Estats Units, que ara ja és global. Però TikTok està pujant, és la que té més descàrregues, la que capta més públic jove, la que s'emporta tots els directes i la que hi haurem d'estar molt, molt atents, sobretot perquè l'altre dia fem la reflexió aquesta, podíem anar mirant cada moviment o cada revolta i la podríem associar a una tecnologia, no? Tenim molt clar, doncs, Hong Kong amb Telegram o els SMS del Pásalo o la televisió prèviament. I ara podem associar tranquil·lament el TikTok amb aquesta revolta perquè és per on estem rebent tota la informació, fins i tot els altres canals. És interessant veure com una empresa xina està distribuint la informació del que està passant als Estats Units, a Amèrica en aquest cas, en aquest moment. Quan ha fet aquesta... 2.000 milions de descàrregues té TikTok. Quants? 2.000 milions. Sí, 2.000 milions i 138 aquest primer trimestre d'aquest 2020. A Estats Units sol. Als Estats Units sol ha tingut 138 milions de descàrregues aquest primer trimestre. Aquest trimestre. El creixement és al·lucinant i està amb 800 milions d'usuaris diaris. Vull dir, és una cosa, és la que té més creixement, la que capta públic més jove i jo crec que és un fenomen a tenir en compte a partir d'ara. Bé, escolteu, si vols afegir qualsevol cosa, Ramon, si no, obrim... No, però a preguntes. A preguntes, obro el xat. A veure, la Maria Àngels. Maria Àngels, si volies comentar alguna cosa, tu mateix pregunta. A veure, se'm sent? Sí. Sí. Estic molt d'acord amb el que deia el Ramon de que totes aquestes situacions posen Espanya davant el mirall, però jo crec que també posen Europa davant el mirall. És a dir, crec que hi ha una certa desafecció perquè tots veiem que Europa tampoc fa res per canviar les males praxis de molts dels estats, no? No? No és així? Doncs no arriba a la gent, això. Bueno, Maria Àngels, a veure, jo sóc més europeista que ahir, però menys que demà. Me n'alegro. Jo crec que no és el sentiment de la majoria, Però és a dir, hi ha un blame game. Sí. És a dir, mira, l'Antoni Puigverd, que no és un periodista de La Vanguardia, per tant, cito una persona molt moderada, no perquè jo puc tenir una certa fama de radical i tot això. Antoni Puigverd va escriure l'any 2013, va escriure qui més tem més i millor Europa són les capitals del sud, Roma, París i Madrid. És a dir, perquè més Europa, és a dir, més pressupost, més poder, més capacitat legislativa a Brussel·les anirà en detriment de l'statu quo que opera a Roma, a París i a Madrid des de fa 300 anys. Això ho hem de tenir clar. Un dels llibres que vaig fer fa uns anys sobre el Brexit l'any 2016 comença amb aquesta frase d'Antoni Puigverd i estic totalment d'acord amb això. Llavors, fixa't, per exemple, tema dels immigrants. Mai els governs, mai cap país ha dit fem com als Estats Units, control de fronteres a nivell federal. Si tu entres a Estats Units per Miami, l'aeroport de Miami, o per l'aeroport de Houston o per l'aeroport de JFK, qui et fa el control de fronteres és un mateix cos federal de policia amb unes mateixes normes. A Europa, en canvi, cada país té la seva política. Hi ha Schengen, hi ha no Schengen, hi ha un país et pot tenir una hora, un altre et pot no ni mirar els papers. Aquí, perquè mai els governs, els estats-nació mai han volgut cedir la competència de control de fronteres i d'immigració a la Unió Europea. Però, clar, llavors passa el que passa a la Mediterrània, molen milers de persones i què fan a les capitals? Brussel·les no fa res. Perdoni, Brussel·les no té cap competència, ni té mitjans humans, ni mitjans materials, ni controla fronteres. Fan un blame game contra Europa. Llavors, diem, es moren els emigrants a la Mediterrània. Culpa d'Europa.
vergüenza d'Europa. I llavors fem aquestes campanyes i escolta, a Roma, París i Madrid encantats, perquè a Madrid en saben molt. L'any 2008 van dir aquesta crisi econòmica és de les caixes d'estalvi, aquesta crisi econòmica la culpa és de les autonomies. Molt bé, ja no queda ni una caixa. Molt bé, les autonomies avui ja són una pura ficció perquè està tot recentralitzat, menys a País Basc i Navarra. Molt bé, i Espanya, quan ve una altra crisi forta, torna a pringar per defectes a Madrid, per centralització excessiva, per burocràcia excessiva. Per tant, és molt fàcil caure en la propaganda que fan els mitjans de les capitals de dir la culpa és d'Europa que no fa res. I et faig una pregunta. Quin pressupost té la Comissió Europea? No ho sé, el pressupost que té. Ja t'ho diré ara. 3 vegades el de la Generalitat. Ja. Repeteixo, no 300 vegades. No, 3. 3. I fixa't què fa amb això, perquè només hi ha el capítol 1 de personal, només gasta el 4% del pressupost. Fixa't, i és un diner que ja està compromès. Va a la política agrària comuna en un 40%, a recerca i desenvolupament, a fons de cohesió, a fons agraris. Clar, ve una crisi com el coronavirus, el pressupost aquest està compromès. Doncs tota aquesta desinformació... Una altra dada, Maria Àngels, Europa no recapta cap impost. Ho sé. Nosaltres, com a catalans, sabem molt bé què vol dir tenir un Parlament amb capacitat de despesa que no recapta cap impost. Sabem molt bé els catalans què suposa això. Que llavors ve el govern de Madrid i diu no, ara aquesta devolució de l'IVA de l'any 2017, que són 300 milions, no te'ls dono. I ara aquests 230 milions, com ha passat ara fa un mes, de lluita contra l'atur, me'ls quedo jo. És a dir, si tu no tens capacitat de recaptar impostos, depens de les transferències de les capitals. Què et penses que passa a Brussel·les? Que hi ha diferents governs que al mes d'octubre diuen aquesta última transferència que havia de fer pel pressupost europeu ja la farem l'any que ve, que ara no em va bé. I per això sempre el pressupost de la Unió Europea diu pressupost numèric 150.000, gastat 130.000. I fixa't, què ha fet Europa en aquests 2 mesos? Posar sobre la taula al Banc Central Europeu 750.000 milions d'euros i ja està comprant deute, i és tot el que he explicat al principi, no primes de risc, no corralitos, no especulació financera, no ensorrament de les borses, no baralles de la gent pagant-se per comprar als supermercats. Fixa't si és important això. I Europa, com fa 10 anys, gràcies al Banc Central Europeu, que és l'únic gran poder, ha actuat ràpid i encara millor, perquè recordo que la crisi del 2008 van trigar 4 anys a intervenir i ara en el 2020 han trigat menys de 4 setmanes. Per tant, posem en valor la mica d'Europa que tenim. Maria Àngels, una altra dada, en 30 segons. Com surt Catalunya de la crisi del 2008-2012? Duplicant exportacions, triplicant les multinacionals. És a dir, gràcies al single market, a la lliure circulació de persones, mercaderies, serveis i capitals, gràcies a la moneda única que compartim, Catalunya ha crescut exportant en bona part als mercats europeus. L'exportació ha crescut un 75%. Mireu els tràfics de l'aeroport de Barcelona o dels ports de Tarragona i Barcelona. Han tingut un creixement del 2013 al 2020 espectacular. Espectacular. Una dada increïble. L'any 2019, que és de caiguda del comerç mundial entre el 10 i el 20% per culpa del Brexit i de la guerra de Donald Trump-Xina, el port de Tarragona i Barcelona tanquen en rècords històrics després de 6 anys de creixement brutal. I això és gràcies a l'obertura que tenim. Obertura que tenim cap a Europa, perquè recordo que fins a l'any 1995 Catalunya venia a Espanya principalment. I quan Espanya tenia una crisi i es gripava, game over durant uns anys. Per tant, jo, com més conec l'economia europea i tinc més informació d'Europa, més europeista soc. Doncs crec que manca, jo em considero una persona no molt informada, però prou informada, però crec que manca aquest plus d'informació que crec que no arriba. De veritat, no arriba. Avui, en aquest fòrum, hem donat unes quantes dades. Perfecte. Estic encantat que trobar... Hi ha molts falsos tòpics d'aquests. Et podria donar molts exemples com el de la immigració, que astutament es desvia la responsabilitat de Brussel·les i resulta que únicament qui té la responsabilitat exclusiva és a la capital i fa un blame game cap a dalt i així despista el personal. Manca un canal d'informació més directe d'Europa amb la ciutadania. I Maria Àngels, ja parlem de democràcia. Escòcia va fer un referèndum,
Sí, ho sé, Escòcia sí. Dinamarca i Suècia han fet 2 referèndums cadascuna per veure si volien l'euro. El referèndum és el pa de cada dia. Holanda, Dinamarca, fan referèndums sobre un tractat comercial, sobre una cooperació judicial reforçada. Això no surt als diaris d'aquí, o només a Madrid diuen els referèndums no són elementos democràticos, i a Europa n'estan fent cada 2 per 3. És a dir, també com a... Jo vaig estar al referèndum d'Escòcia. Va ser brutal. I si hagués guanyat el sí, la Comissió Europea hauria negociat perquè Escòcia es quedés a la Unió Europea. És una llàstima que van perdre. Però jo, clar, és a dir, l'1 d'octubre no l'hauríem pogut fer mai sense el referèndum escocès, perquè no ens ho hauríem cregut ni nosaltres. És a dir, i a Madrid estan molt incòmodes perquè ells ho saben, que la llauna se'ls hi obre, perquè els temps estan canviant. Per bé. Heu vist tots el vídeo aquell del Pérez Reverte parlant amb aquell altre, no? Dient para pasar a cuchillo a tota una població s'havia de fer el segle XVII o el segle XI. Ara ja no hi som a temps. Sí, bueno. Bueno, és així, Gràcies, Ramon, igualment. No, al contrari, aquí estem. Esperem que el temps ens jugui a favor. Ricard, no sé si volies fer algun comentari sobre TikTok i la penetració o la influència amb aquests 2.000 milions d'usuaris que comentaves al xat. Ricard Castellet, no sé si ets. Ara, tinc veu? Sí, et veig i et sento. Hola, Ricard. Hola, Ramon, com estàs? Tenim un sopar pendent. Exactament. El Covid ens va impedir. Sí, és veritat. El farem. No, el del TikTok només donava la dada, que just el Ramon també l'ha donada, aquesta dada brutal de 2.000 milions de descargues en total. I els KPIs de TikTok són senzillament espectaculars, d'audiència de milions i milions d'impressions, de visualitzacions, així com Instagram està fent l'error de començar cada cop a fer més difícil la visualització d'un contingut. TikTok ho està obrint i per això també la gent que vol és que si faig un missatge, faig l'esforç de pujar un contingut, que la gent em vegi molt. Però més enllà d'aquesta reflexió, que un altre dia la podem fer, precisament jo el que volia reforçar, sinó estaves parlant i abans era el paper d'Europa com a garant de la democràcia. Difícilment, no impossible, però difícilment serem mai ni Califòrnia a nivell tecnològic, no impossible, però és difícil, ni Xina, però sí que podem ser és uns vigilants, uns garants, garantir a nivell europeu la democràcia com un valor de convivència i de ciutadania. I això, el teu discurs m'agrada molt perquè va per aquí, amb moltes dificultats, amb Abascals i amb Casados i amb PPs i Ciudadanos i gent al sud o al nord que no ho veu tan clar i que vol recuperar una certa sobirania dels estats. Però l'únic paper que li queda a Europa, o el gran paper que queda a Europa en el món, és dir, nosaltres vivim en democràcia i en convivència. Som el continent que pot garantir, en la mesura del possible, aquests valors democràtics que tots els que estem aquí compartim. I això només. Ricard, i t'afegeixo, si tu, per exemple, Europa, què ha portat al món al segle XX? Ha portat grans invents, com per exemple l'estat del benestar. Fixa't, una dada brutal, que la Merkel sempre diu en els seus discursos. Europa té el 8% de la població mundial, genera el 20% del PIB del món, però executa el 50% de la despesa pública mundial. És a dir, 8% de la població, 20% del PIB, 50% de la despesa pública mundial. No cal dir que a Àsia, a Àfrica, a Sud-amèrica, és un mirall per imitar. Què diu el Bernie Sanders? Voldríem que les carreres universitàries als Estats Units no hagin de costar $300.000, sinó 50.000 com a Europa, i que les famílies no s'hagin d'endeutar i fer hipoteques per les carreres dels fills. O que era l'Obamacare, un intent de que el 35% dels americans que no tenen cap cobertura mèdica pública tinguin uns mínims com tenen a Europa molts països, que serà un altre tema mantenir això, no? Però diu molt. És a dir, Europa, we have to be proud. Ens hem de creure que Europa ha fet també grans contribucions. O, per exemple, jo recordo discursos dels tories britànics al Parlament Europeu que el 2013, mira, recordo un dia que va venir Angela Merkel al Parlament Europeu. Va ser fantàstic, perquè va haver-hi un debat on la Merkel es va aturejar tots els líders polítics, tots. Llavors arriben els tories britànics que tenien un grup ja separat. I el líder del grup no hi era.
i apareix un diputat de 32 anys que es diu Ashley Fox, de Bristol, i en 30 segons la deixa grogui. Bueno, això us tinc explicat en un dels meus llibres i el meu editor diu, si ho expliques, fas spoiler dels teus llibres. Però voleu saber què va dir Ashley Fox a Angela Merkel aquell dia? Doncs ho teniu a l'Europa que han fet fracassar. No, ja us ho explico perquè no deixar-vos. Però fixeu-vos, li diu Ashley Fox a l'Angela Merkel, li diu, miri, senyora Merkel, octubre del 2013, nosaltres volem seguir en l'Europa de la lliure circulació, que és el gran invent europeu que tot el món imita, que és el NAFTA, que és l'ASEAN, que són totes les unions de lliure comerç. Ashley Fox li diu a l'Angela Merkel, nosaltres, des de fora de la Unió Europea, voldrem més i millor lliure circulació de persones, mercaderies, béns i capitals, i seguirem treballant per eliminar les barreres regulatòries i físiques que encara no la fan perfecta. I és això el que tot el món imita de nosaltres. Nosaltres marxarem d'aquest projecte d'Unió Europea centralista, jacobí, poc democràtic, a la francesa, que Roma, París, Madrid, des de darrere la cortina, fan i desfan. D'aquest projecte marxarem. I què va dir Angela Merkel a Ashley Fox? No ens deixis així. Angela Merkel li diu una cosa que una alemanya et diu quan no sap què dir. Vosaltres, britànics, que veu salvar el meu país dels nazis, no ens deixeu. Però fixa't, en un minut, tens aquí tota... I és veritat, han marxat de la Unió Europea, que és un projecte... Fixeu-vos, qui és la Ursula von der Leyen? Una senyora treta com el Brezhnev. Sobre una cortina surt un personatge i diuen, és aquest. Qui l'ha votat a la Úrsula? Ningú. No té cap legitimitat. Tu, el senyor Donald Trump, pots dir no m'agrada, però té 56 milions de vots. I quan va a Dakota, i allà el governador li planta cara, pot dir, mira, aquí em van votar 2 milions de tios, i per tant jo et diré que tu estàs fent malament això i això i això. Bé, la Úrsula von der Leyen a Madrid no és ningú, no la coneix ningú. L'han tret darrere una cortina, a la soviètica, com treien a la Brezhnev, o treien un d'aquells líders. El dia abans no sabia ningú què era la Úrsula. És més, va sortir per 11 vots. Va ser Cinque Stelle que va canviar el vot a última hora del no al sí, perquè si no hauria perdut la votació, perquè molts alemanys la van votar en contra, la CDU la van votar en contra. El Manfred Weber, que havia de ser el Spitzenkandidaten, no la va votar. I llavors la crisi de la Unió Europea hauria sigut monumental. Però va sortir per 4 vots, per 11 vots de diferència. Vull dir, clar, això va molt bé a les capitals, tenir un titella, que no l'ha votat ningú sense legitimitat democràtica. Per què? Perquè així quan Ursula von der Leyen ve a Madrid i diu atur més alt d'Europa, burocràcia pitjor d'Europa, més morts per Covid, trens delirants d'aves d'alta velocitat, aeroports sense avions, no pagueu les factures de 30 dies, l'atur juvenil més gran, el fracàs escolar més elevat, us pategeu 100 directives europees, etc. Llavors, Úrsula no és ningú, perquè qui l'ha votat a la Úrsula? Ningú. Llavors, qui no deixa volar el projecte europeu són les capitals, perquè Merkel deia, voleu eurobons? Anem a fer una unió política on tots els europeus votin al cap de... Fem llistes nacionals, fem una llei electoral europea. Jo la vaig viure el 2013, se la van patar els espanyols, els italians, els francesos, per poder fer el que van fer amb el Puigdemont. Aquest l'han votat 1 milió de tios, però no toma possessió de l'escaño, perquè hay que passar per Madrid. Doncs bé, sort del Tribunal de Justícia Europeu, que va posant les coses a puesto, a lloc. Però clar, amb una llei electoral europea, com ara demana David Sassoli, que demana una llei electoral europea, aquestes alcaldades una tarda de verano en el Paseo del Prado, doncs ja no seran. Però això, veuràs com els espanyols no volen. I Vox està dient hem de sortir d'Europa, perquè ja veu a venir qui pren poder i qui europeïtza i democratitza les pràctiques del passat. Està clar. Tots els grups i partits nacionalistes d'Europa el que volen és menys Europa. Menys Europa. I pitjor Europa, allò que deies tu. I pitjor Europa. Menys i pitjor Europa. Europa a la carta, que cadascú es fa com vol. Sí, una Europa nominal que no tingui cap poder executiu.
Demanava la paraula també l'Àlvaro, Álvaro Rocaballera, sisplau. Hola, Ramon. Gràcies per la teva informació i aportació, tot molt encoratjador. M'ha agradat molt la idea de la millor Europa, del Marrute, i jo com a català, deixa'm dir, em crec una mica millor i em sento lastrat per Espanya. Per les pràctiques espanyoles, jo crec que lastren les característiques que podríem desenvolupar molt millor a Catalunya si fóssim independents. Ho dic així de clar. Llavors, fa poc crec que m'ha semblat sentir que la Merkel es tornava a parlar de l'Europa de les regions. Jo no sé si això és veritat i aquesta és la meva pregunta. Tu creus que dintre de poc, i aquesta connotació temporal m'agrada posar-la, dintre de poc Europa ens podrà ajudar a Catalunya? A veure, quan Merkel parla d'una regió, està parlant dels estats federals alemanys, que són com Dinamarca, pràcticament. Fixa't, jo podria explicar-te el federalisme alemany en un tuit, en 140 caràcters. És a dir, què té Baviera que no té Catalunya? Té 4 coses. Recapta tots els grans impostos. Gestiona totes les grans infraestructures. Té poders de supervisió financera sobre la banca i les caixes i té tribunals de justícia d'instància última. Com ho hem vist amb el Puigdemont allà a Schleswig-Holstein, que és aquell tribunal regional que diuen a Madrid despectivament, que decideix i no té apel·lació a un tribunal superior a Berlín, que llavors allà poden fer i desfer com volen. Fixa't, control dels impostos, recaptació dels grans impostos, gestió de les grans infraestructures, supervisió de la banca i les entitats financeres i tribunals d'instància última, que era el que volia el Pla Ibarretxe, perquè el País Basc ja controla els impostos. No té poders sobre les infraestructures i la banca, però sí que volien tribunals d'instància última per sortir del corralito judicial madrileny, que li van dir que no. Però clar, fixa't, quan Angela Merkel parla de regions, pensa que, per exemple, quan hi ha reunions al Consell, Alemanya hi envia el president de Baden-Württemberg, que representa Alemanya, perquè és l'estat que en temes educatius és el millor. Per tant, per Merkel una regió és un quasi estat federal. I ara ho hem vist amb el desconfinament a Alemanya, doncs Baviera tancava abans d'hora o desconfinava abans d'hora i no per això la premsa alemanya insultava el president de Baviera, ni li deien de tot, ni es ficaven amb ell. I clar, perquè tu vegis una mica, clar, i per exemple, Günther Oettinger, comissari alemany, que repeteix, per cert, porta 10 anys i que havia sigut president de Baden-Württemberg, ell té manifestacions públiques dient el model alemany és una possible solució per Catalunya. Però clar, a Madrid saben que això els hi desmantella el xiringuito. Literalment. I aquesta és Però jo penso que hem avançat molt en conscienciació, no tenim encara una articulació política catalana per fer eficaç aquesta reivindicació, però que ara hi ha 2/3 dels catalans que voldrien un model com aquest alemany. I això, si ho sabem canalitzar bé, tard o d'hora caurà. I és molt bona notícia, perquè fa 10 anys no hi havia ningú que tingués consciència de res sobre aquests temes. I hem avançat molt més del que sembla. Ramon, perdona, i del tard o d'hora que dius, que això caurà tard o d'hora... Mira, jo ara et faig una contrapregunta. Fixa-t'hi, quan hi ha el gran salt independentista a Catalunya? Perquè et recordo que fins a l'any 2010 els independentistes que havien amb un taxi, els diputats indepes que havien amb un taxi al Parlament de Catalunya. Sí, estem d'acord. Doncs fixa't, passa del 2010 al 2012, que és quan a Espanya li entra la crisi financera brutal i s'ajunta amb la crisi del deute sobirà i la prima de risc a 650 punts i Bankia i no podien pagar les nòmines i han de reformar la Constitució PP i PSOE l'any 2010, al mes d'agost, perquè no tenien diners per pagar els funcionaris. Quan a Catalunya es percep que Espanya és irreformable, hi ha la sentència del Constitucional i l'Estat està a punt de la fallida, com està ara, és quan l'independentisme passa del 9% al 46-47% dels vots. Llavors, fixa't ara què han fet a Madrid. Liquidar l'autonomia de Catalunya i treure l'exèrcit al carrer. La pregunta és,
potser anticipen a 6 mesos vista que tota Europa surt de la crisi i Espanya segueix caient per mals propis i que l'independentisme puja 10 punts? Pregunta que em faig. Pregunta que em faig, perquè és en aquests escenaris on el deute espanyol passarà del 100% del PIB al 120% del PIB en un any i on hi haurà tancaments d'empreses perquè no els han donat diners, perquè no han injectat diners. Clar, el que us he dit abans de Suïssa, un suís en 2 minuts de tràmit, al cap de 30 minuts ja rep l'ingrés. Això perquè Espanya no ho fa, perquè no té diners. I tots veurem com Espanya en un dia posa 1.000 milions per Ibèria per salvar-la. Però les pimes de tot el país, què? Ja no només catalanes. I els autònoms, què? Que els bombin. Tots ho veurem, això passarà. Un dia Ibèria serà rescatada, nacionalitzada, 1.000, 2.000, 3.000, el que faci falta. I els diners europeus se'ls gastaran a Ibèria. Per tant, què vol dir això? Que més taxistes, més autònoms, més pimes catalanes diran molt bé, si Espanya és només el tinglado de Madrid i els altres quedem a la intempèrie, adéu a Espanya. Jo no ho sé, però jo penso, què està fent el Gran Madrid quan diu no es tanca Madrid, encara que exportem la mort, com ja ho hem vist tots? Què estan fent amb l'exèrcit? Per què liquiden l'autonomia? Per què diuen ara, quan se acabe el estado de alarma, vamos a hacer una ley de bases para armonizar todas las gestiones sanitàries? Perquè Catalunya, solament imaginar que Catalunya podia haver gestionat millor la crisi ja és definitiu. Per tant, ells estan anticipant, i nosaltres no ens ho creiem, que hi haurà més vot indepè a Catalunya. És el que jo, racionalment, a un any vista veig. Hi ha unes eleccions catalanes a la tardor o a la primavera de l'any que ve, no sé si ja veurem, dependrà de... Però clar, és a dir, jo no veig ni als Ciutadans, ni a Vox, ni al PP, ni al PSC guanyadors en unes eleccions catalanes. Perquè què et diran? Que ho han fet de conya? Que Espanya és el mejor del mundo? Que no hay muertos? Si avui el Financial Times els hi fot un article brutal amb 8 tuits del corresponsal a Madrid que diu com has mentit i enganyat i manipulat les dades Pedro Sánchez. Vull dir, aquests ja tenen clar que aquí van de baixa. Ciutadans, que era el gran partit i la gran esperança, és un partit en liquidació. És un UPyD. És un bubble party de l'oligarquia. Ramon, gràcies pel teu optimisme. M'agrada molt. No, escolta'm, jo penso que, a veure, no ho sé, però fixa-t'hi, és a dir, jo vull ser com Suïssa, que en 2 minuts de tràmits em paguin un ajut si hem de tornar a tancar l'economia d'aquí 6 mesos. Els estats ara o se'n surten o fracassen. És així de bèstia. Ha vingut un estrès test brutal i ara hi ha estats que se'n surten i que la gent estima i que la gent no qüestiona, i hi ha estats que tornen a fracassar. I l'estat espanyol, que a més, fixeu-vos Macron, i els articles al Le Monde, l'Alemanya federal ha gestionat millor que la França centralista. Això ha sortit del País, fins i tot. Fa 3 setmanes. I llavors el Macron diu, desconfinament, als ajuntaments, que siguin ells els que decideixin els alcaldes quan han de desconfinar i com. Es treu la pilota de sobre. Perquè no és el mateix Lió com Poble Petit de la Cerdanya francesa. Per tant, ja reconeix. I Espanya va contra la història, centralitzant encara més les compres de material sanitari. Que m'agradaria veure quines empreses han comprat què, amb quines comissions i de quins personatges vinculats a quins partits. M'agradaria veure aquesta informació. I llavors resulta que arriba un carregament que allò és material que no protegeix, que t'han estafat, que t'han... Clar, això... És a dir, jo no m'imagino Salvador Illa amb una campanya electoral catalana d'aquí 6 mesos omplint poliesportius per a Catalunya el crit d'Espanya és el millor país del món, voteu PSC, no ho sé tu, però jo no m'imagino aquest senyor. Tampoc. No ho sé, vull dir, una mica d'informació, de lectura dels mitjans de fora. Molt bé, molt bé. No sé, però bueno, això és molt subjectiu i és opinable, vosaltres potser... Però jo quan veig com Madrid ja pren posicions i sap molt bé que va ser la crisi del 2010, que aquí puja l'independentisme, i per això Espanya és el país que menys estímuls fiscals ha gastat i ha posat sobre la taula. Per què? Perquè si sap que si té un deute del 130% del PIB, depèn del Banc Central Europeu.
Una dada. Ganyet, tu que estàs molt lligat a Itàlia. Recordo que Cinque Stelle i la Lliga Nord van guanyar les eleccions amb un 55% dels vots a març del 2018. Volien nomenar un ministre anti-euro. En 3 dies se la van petar. Com? Va pujar la prima de risc de 100 a 400 punts. Què va passar? El Financial Times ens ho explica la setmana següent. El Banc Central Europeu va deixar de comprar deute públic italià. Llavors van haver de nomenar Giovanni Tria, amic de Draghi i europeista de pro al govern, i s'han acabat els experiments amb la moneda única. Amb l'amenaça de la moneda paral·lela, amb l'amenaça que volem sortir de l'euro, s'han acabat les bromes. Ja no se'n parla. Van deixar de comprar deute públic 3 dies i s'ha de duplicar la prima de risc. Això et passa quan estàs molt endeutat. Has perdut la sobirania. Ara, imagina't una Espanya amb un deute de 150 punts, amb una crisi brutal que tota Europa no té i ella sí, demanant compra-me perquè és l'únic comprador del Banc Central Europeu, perquè sense Banc Central Europeu el deute públic espanyol no el compraria ningú o hauries de pagar un 8% d'interès, i llavors les condicions són com les del 2010 de Trichet. Reforma la Constitució espanyola. Ah, carai! Per tant, a Madrid saben molt bé que endeutar-se molt és perdre la sobirania i per això és el país més gasiu en rebaixes d'impostos, en ajornaments de pagaments, en ajuts directes. Per què ha marxat Nissan? Perquè el govern espanyol ha posat 3.000 milions. Perquè se'ls guarden per Ibèria, però Nissan... I qui diu Nissan diu empreses a Galícia, a Múrcia, a Castella no sé on, a Astúries, és igual. És a dir, van a salvar el búnquer de Madrid. L'altre... Doneu a parlar amb el professor Tremosa perquè hem arreglat Europa però també hem arreglat Catalunya, Bec. Albert crec que no està content. Preguntes, bueno, la meva opinió. A veure, anem acabant ja. L'Ignasi Torra té una pregunta pel que fa a les tecnològiques. Ignasi, tens la paraula? Sí, se'm sent bé? Sí. Val, gràcies. L'altre dia veia, en relació a això que parlava de les tecnològiques, que Europa està en un punt mig entre una partida de ping-pong, per dir-ho d'alguna manera, entre Silicon Valley i Xina, veia un mapa elaborat a partir de la tecnologia Et sentim molt malament, Ignasi, Potser treu la càmera, Ignasi, se't sent molt malament. Ara sí? Jo. S'ha perdut. Ignasi, no et sentim, si vols. A veure, de la pregunta que has fet al xat, voldria una pregunta sobre les diferències també dins la Unió Europea a nivell tecnològic entre nord i sud. Perdona, pots repetir, sisplau? Sí. El que ha escrit al xat, l'Ignasi, és una pregunta sobre les diferències tecnològiques dins la Unió Europea entre nord i sud. No t'ho sabria dir, però, per exemple, fixa't, jo penso que en tecnologia Barcelona no està mal posicionada, al contrari. Ha sabut espavilar-se per crear un hub a la 22@ i crear un ecosistema on venen moltes multinacionals i al voltant del World Mobile Congress s'ha posicionat com una ciutat en aquest sentit capdavantera. I llavors, fixa't que hi ha una directiva que es diu Anna Gené, que és molt activa a xarxes també i que potser la coneixeu, que va fer una entrevista boníssima al Nació Digital fa 3 mesos o 2, i hi ha un moment en què diu, com qui no vol la cosa, diu Madrid ha fracassat una vegada més, perquè durant 30 anys ha treballat per centralitzar la banca, totes les fusions de les banques, Banco Bilbao Vizcaya, Argentària, Santander, tot ho ha anat centralitzant, madrilenitzant, ha liquidat les caixes i està centralitzant el poder a Madrid bancari, però la banca està morta. El negoci bancari s'ha pulveritzat perquè la revolució digital l'ha liquidat. L'altre dia em deia un director de la Caixa, em deia d'una oficina, diu, mira, el món està tan estrany que si ara vols un mòbil, vine aquí a comprar-lo, que te'l puc oferir igual o millor que una botiga, i en canvi, si vols un crèdit, te n'hauràs d'anar a Google.
perquè vegis tu el És negoci, bona aquesta. com ha fotut un tom com una truita, no? És És a dir, boníssima. I què és la Caixa? És un Corte Inglés gegant que té 3 milions a Catalunya d'e-mails, molta informació i que se'n va a la Ford i li diu, mira, d'aquí 6 mesos et compraré 15.000 cotxes d'aquest model amb un Rappel del 10%, que jo el pugui oferir més barat i a més la Caixa te'ls col·loca en 3 dies. En 3 dies ha col·locat 10.000 models de Ford. I aquí té el marge, perquè ells ho han vist, que el negoci bancari està mort, perquè els tipus d'interès van al zero com a new normal. Els tipus d'interès zero han vingut per quedar-se i llavors això liquida el negoci de les assegurances de la Caixa, liquida i a més la revolució tecnològica que podem pagar amb el telèfon o podem pagar amb les targetes de crèdit, liquida l'efectiu i la gestió de cobraments i pagaments, que era un gran negoci per a les entitats financeres, també ha desaparegut. Per tant, com diu l'Anna Gené, Madrid ha centralitzat un negoci que val zero. Mireu la borsa espanyola de la banca. Aneu al Google i poseu Banco Santander històric, BBVA històric de 20 euros a 2,5, de 15 euros a 2,5. Clar, la caiguda és sideral, t'estan anticipant. Quan valdran aquests bancs d'aquí 10 anys? És que és brutal, i Catalunya, com un miracle, com uns bolets, perquè hi havia un humus, hi havia unes condicions, ha donat un sector d'avantguàrdia, amb les seves febleses, però aquí el tenim, i venen multinacionals, i venen congressos, i ve gent aquí, i és una de les capitals tecnològiques. I això no es fa a cop de decret llei, no es fa amb el BOE. Hágase un hub en Cibeles. Madrid pot oferir terrenys gratis, pot oferir moltes coses, però fa falta el talent, fa falta el capital humà, fa falta moltes altres coses que de moment Barcelona encara ofereix. I una vegada més, en el segle XXI, quina gran cosa, que s'ha fet un forat com qui no vol... Els catalans no hi són perquè no tenen estat, no seuen a la taula a la Unió Europea, perquè el Consell és més important que el Parlament, on hi ha els caps d'estat, no hi són perquè no tenim un estat, però en canvi per la porta al darrere, Barcelona és una de les grans capitals d'Europa. I això és un èxit que ens ha donat l'obertura comercial i la integració econòmica i monetària amb Europa. Hi ha un retrat boníssim que és la Catalunya global, poble a poble. Aquesta és una obra que, si jo estigués jubilat, la faria. A Oliana hi ha 4 multinacionals. A Juneda hi ha 4 multinacionals. Que és per flipar, sense fer soroll, aprofitant la moneda única, l'internal market, la lliure circulació, han tirat milles i tot el potencial de creació de riquesa de les pimes catalanes s'ha ficat les botes en aquests 10 anys. És impressionant. Impressionant. I us poso 2 exemples que he visitat fa poc. Oliana i Juneda. Què era Oliana fa 30 anys? No hi havia ni tractors. Què era Juneda? Doncs hi ha el líder del productor europeu de guatlla congelada i cuinada, un senyor que va començar amb un corral d'animals vius fa 25 anys i acaba de comprar les empreses líders a Alemanya i França. Vinga, quin manual t'ho explica això, d'economia? Això no es fa amb un cop de BOE. És talent, és iniciativa, és esperit. Això és osmosi, és osmosi. Aquest país ens hem d'espavilar la vida. No hi ha un estat que ens digui et col·loco aquí in eternum. No hi és. Per tant, aquesta és la força. I per tant, els catalans hem de saber veure que el salt que hem fet en els últims 10 anys, que té molts actius positius, qui l'ha fet possible? Quin marc institucional i monetari l'ha fet possible? En contra de les inèrcies ineficaces de sempre del centralisme madrileny. Molt bé, jo crec que hem arreglat bastant bé Europa. Hi ha una malsada... No sé si hem fet un sofà o no, l'hem muntat o no. No, han fet un divan. Un divan. Vale. Un divan. Jo estic estirat aquí també. Escolta, anem acabant. Hi ha un il·lustre que els últims no havia pogut vindre, l'Albert Cuesta, i que ara ha pogut vindre avui a mitja xerrada. Em consta que ell és consumidor dels YouTubes. L'Albert, teníem la bonica tradició que acabava fent els titulars del Catalunya Nit aquí al sofà. Albert, te deixo la paraula si tens algun comentari o alguna pregunta pel Ramon. Home, de fet sí que en tenia moltes, em sap greu haver arribat. Tira. Escolta, redueixo amb una. Estàs al cas d'aquesta història que han proposat
els ministres d'Economia d'Alemanya i França de que hi hagi un núvol europeu que es diu Gaia X perquè Europa pugui baixar dels núvols americans, desvincular-se d'Amazon, Microsoft i Google. Això ho hem presentat avui i voldria saber què en penses d'això. Sí que veus que té algun futur. Hi ha una combinació astral favorable que ha permès, per exemple, que Alemanya hagi vist, a diferència, és a dir, el món, com serà el món d'aquí 5 anys? És la pregunta del milió, no? Jo penso que serà més digital, i això és bo, perquè és més eficient. Jo, per exemple, ara compro l'oli directament al productor de Ribera d'Ebre. I el marge és el que d'ell i no el supermercat com fins ara. I això per la nostra pagesia va molt bé. Serà més digital, però podria ser més regional, entenent com a regió el continent. És a dir, Alemanya ha vist que podrà exportar menys a la Xina i als Estats Units en els propers 5 anys per guerres comercials, perquè ara serem més estrictes tots amb els virus que pugui haver-hi en un contenidor o en un passatger, no sé. És a dir, ens vindrà ara una temporada en què potser serem més regionals i, per tant, que haurem de créixer com a continent. I això fa que les iniciatives franco-alemanyes siguin imprescindibles. Per exemple, en el cas que tu dius, de dir, ha arribat l'hora que Europa es faci el seu. Això, si no hi ha un acord entre Alemanya i França, no és possible. I, de fet, es diu que Angela Merkel, amb aquest fons de recuperació, que fins al 2021 no vindran els diners, que costarà molt convèncer els frugals del nord, però que la proposta d'Alemanya, que és que emeti deute a la Comissió Europea durant 2 anys, única i exclusivament per fer front a l'impacte del virus, sabent que és un impacte concentrat en el sud d'Europa, pel turisme i per altres raons específiques, per més impacte de la pandèmia, el canvi d'escala que ha fet la Merkel com a líder alemanya de dir no volem mutualitzar deute, però sí que és important que hi hagi deute europeu per ajudar aquests veïns nostres amb els quals estem molt integrats, cada vegada més integrats, molt més que fa 10 anys, comercialment i monetàriament, no els podem abandonar, això és molt important. I, per tant, si tu m'haguessis fet aquesta pregunta al mes de gener, jo t'hauria dit, és molt difícil que Alemanya i França, amb un tema com aquest, on hi ha en joc aliances que cadascú pugui tenir amb Xina o Estats Units, que vagi de debò. Ara, en canvi, la necessitat obliga, i ho veig més versemblant, no conec molt els detalls, però sí que és veritat que ara els europeus veiem que, ostres, doncs no... potser tindrem 5 anys o 10, el proper cicle serà més europeu que no pas amb Alemanya exportant més a la Xina que al sud d'Europa, com hem vist en els últims anys. I això fa que Alemanya estigui disposada d'anar més enllà en el rescat dels països del sud, a posar més diners, com està fent el Banc Central Europeu, que hem donat dades abans al principi de la sessió, o, per exemple, a imaginar un futur digital on no siguem una colònia, com deies tu, Josep Maria Ganyet, que teu aquest títol fantàstic de la colònia digital. I això és una bona notícia per a la integració europea com a tal. Sí, però després resulta que als Estats Units hi ha 4 operadores de mòbil, de telefonia, a la Xina n'hi ha 3 i a Europa n'hi ha 400. Mira, més dramàtic... Digues, Albert, digues. No, vull dir que ara hi ha hagut un dictamen del Tribunal General de la Unió Europea que ha autoritzat la comissió havia prohibit que una empresa de Hong Kong comprés la filial de Telefònica a Anglaterra perquè deien que això anava contra la competència i ara el Tribunal General de la Unió Europea ha deixat sense efecte aquella decisió. D'alguna manera ha obert la porta a la consolidació de telecos a Europa. Mira, et posaré un exemple. Quan jo anava a Estrasburg, cada mes dormia a Alemanya. El Parlament és a vora del Rin, a 2 quilòmetres de la frontera. Per què dormia a Alemanya? Perquè els hotels eren 3 vegades més barats. I això ho feien molts diputats. Tu et creuràs que si jo trucava a la meva mare anant amb cotxe des d'Alemanya cap al Parlament Europeu a les 8 del matí, un dimarts, al passar el riu Rin, que és la frontera, es tallava la trucada? Això està passant avui a Europa. Això no passa quan tu vas de Carolina del Nord a Carolina del Sud, trucant per telèfon, no es talla la trucada. A Europa encara passa això. Günther Oettinger, comissari alemany, que també dorm
a Baden-Württemberg, quan hi ha ple a Estrasburg, sempre ho diu com a exemple. És a dir, Europa està en el segle XIX, telefònicament parlant. I potser aquesta crisi i potser aquesta sensació de colònia, que cada vegada tenim més evident tots, pot obrir la porta a que d'una vegada per totes fem el que hem de fer, consolidem el sector, creem companyies europees com s'ha fet amb EasyJet i Ryanair, que han trencat el monopoli i han multiplicat els tràfics durant 20 anys. Doncs de la mateixa manera hem de trencar els monopolis telefònics i avançar amb un millor servei pel conjunt dels europeus. Efectivament. Molt bé, doncs moltes gràcies. Com deia el Josep Maria, ja miraré el YouTube per veure què m'ho ha explicat a la primera part de la sessió, però és que és l'hora que estic preparant, com deia ell, els titulars del Catalunya Nit. Albert, quins titulars tenim avui? Hòstia, doncs mira, jo cada dia escric 7 o 8 temes que després els publico al blog i llavors ens hi venc uns quants a la ràdio i ara estic entre 3. N'hi ha un que és que em fa molta gràcia, o gens, que és que sabeu que Facebook havia muntat un Consell de Savis per dictaminar si havien d'esborrar i censurar coses, doncs aquest Consell de Savis ha dit que de moment que no es pensen pronunciar sobre els tuits de Trump. I jo penso per què punyetes serveix això. La segona és més tècnica, és que les telecos, parlàveu de Silicon Valley, les empreses de Silicon Valley s'estan convertint en telecos i que fa una temporada Facebook va comprar un tros d'una operadora índia, després ho va comprar Google, va comprar un tros d'una altra i avui s'ha sabut que Amazon vol comprar un tros de la tercera operadora índia, el qual vol dir que aquell mercat els interessa. I una tercera cosa que té a veure amb les manis que hi ha aquests dies als disturbis, que els aldarulls que hi ha als carrers d'Estats Units, és que Signal, l'aplicació aquesta de xat, ha incorporat una funció per difuminar automàticament les cares de la gent que surt de les imatges que envies a través de Signal perquè no els puguin reconèixer la policia si enxampa aquella comunicació. Hosti, molt bé, molt interessant. Moltes gràcies, Albert. Doncs a Catalunya Ràdio 9:45, com cada dia. Exacte, sí, i subscriu-vos al podcast que està molt bé, Massa curt, però està molt bé. Ja farem campanya. Digueu-li al Gordillo que em digui més temps. Ja per això. Raül. Bueno, escolta, doncs moltes gràcies a tots. Veig que ha entrat aquí a última hora el Magí Clavé, que és bon amic d'Arbeca, és subdirector general de Sistemes d'Informació del Banc Central Europeu. Magí, si vols saludar per aquí, cedim la paraula. Hola, Magí. Sí, bones a tots. I bones al Tremosa, que l'he vist per aquí. I la invitació m'ha arribat ara mateix, o sigui, ha sigut molt d'això. Bueno, no sé exactament de què aneu amb el fòrum, quins són els temes que parleu. Bàsicament, jo us puc dir el que estem fent des del Banc Central Europeu. I avui hem tingut precisament press conference, suposo que els diaris ja han publicat el que s'ha decidit. De la crisi, no parla de tecnologia, però si voleu també parlo de tecnologia. Però bueno, ja sabeu que la nostra visió és que bàsicament la crisi està sent més dura del que ens pensàvem. Avui ja estem fent l'avaluació perquè tenim tota una sèrie d'escenaris de que el PIB a Europa baixarà un 8,7. S'ha llançat un altre programa paral·lel al PEP de 600.000 milions d'euros i des del Banc Central Europeu estem d'alguna forma donant suport a un xoc i una crisi bàsicament econòmica. No és una crisi monetària com la que vam tindre el 2008, on estàvem nosaltres en el centre, sinó estem donant suport per la part del darrere, tirant el vent per la part del cul del vaixell, però amb preocupacions des de la perspectiva de la profunditat de la crisi. I veurem a veure com evoluciona les pròximes setmanes, que no són tan negatives, però veurem fins a quin punt també hi pot haver un rebot. Des del punt de vista tecnològic, vosaltres ja ho sabeu, som un banc punter en tecnologia, cada vegada som més i més un big data. Jo feia 5 anys deia que no som un big data, ara ja som un super big data. Megues i megues, i hem llançat moltíssims projectes relacionats amb big data. Tenim una infraestructura... Va de tecnologia el debat també o no va? No, va d'arreglar Europa, de com muntar una Europa. Europa ja està arreglada.
és interessant també la posició que tenim nosaltres vosaltres ja sabeu que hi ha hagut un atac molt fort nosaltres hem interpretat com un atac a Europa, no tant al Banc Central Europeu, la petició i l'opinió que ha tingut el Constitucional alemany enversus de l'actuació d'un dels nostres programes del passat. I també avui crec que la presidenta ha fet una referència al tema. Nosaltres no ens veiem referenciats directament, però sí que veiem, i tampoc veiem un atac a les nostres actuacions passades, perquè ja el mateix tribunal fa l'actuació de l'OMT, que era un programa nostre del 2012, ja va dir que no era competent, ell mateix se va declarar no competent i va emitir una opinió que va acabar al Tribunal Constitucional d'Europa i bàsicament en aquell moment, com molts vosaltres sabeu, el Constitucional, el Luxemburg va donar la raó a l'ECB. Llavors ens veiem bastant tranquils, però sí que és una sentència que està llargament discutida en l'ECB i llargament discutida per juristes alemanys amb molta profunditat i que no arriba en un bon moment. No arriba en un bon moment, en un moment en què Europa està, jo crec, reaccionant, no sé si lentament o no, jo crec que no, i vosaltres els que esteu per Europa sabeu la complexitat d'arribar a acords com les línies de crèdit que estan obrint-se ara, en el qual part és una subvenció ja, que és l'equivalent a un eurobonus, almenys nosaltres des del Banc Central Europeu sempre ho hem promocionat i creiem que és l'embrionari a un eurobonus i sabeu les posicions que hi ha dels països i en aquest sentit jo crec que s'està fent progressos segurament amb una velocitat menor de la que desitjaríem a vegades, però s'està movent. O sigui, jo crec que Europa no està ni molt menys passiva i cal veure fins a quin punt ara els parlaments ratifiquen part d'aquests tractats. Però content si hi ha preguntes de contestar-les i si hi ha curiositat per el que estem fent i el que no estem fent en el Banc Central Europeu, molt content de participar en el debat. Escolta, Magí, moltíssimes gràcies per vindre i per fer-nos aquests apunts. Jo crec que avui ens hem allargat molt. De fet, tu estàs acabant una reunió i dius que no podies entrar perquè hauríem acabat. Ha estat molt productiu i molt agradable parlar amb el Ramon i totes les intervencions. Avui és l'últim sofà que fem de la temporada, però ens emplacem aquí de cara al setembre de convidar-te amunt, si pot ser presencial a Barcelona bé i si estàs per Barcelona, o si no, farem un Zoom i ens veurem. Ramon, i a tots els que heu sigut aquí, moltíssimes gràcies. Gràcies, Albert, pels titulars, pels comentaris, els que heu fet preguntes. Albert, tots els que heu sigut aquests dies, crec que algú ha guanyat la medalla perquè ha sigut a tots. Moltíssimes gràcies i com més a tu, Ramon, doncs ens anirem veient i gràcies per la teva masterclass que ens has fet avui. Gràcies a vosaltres i al Magí dir-li una breu frase. In the ECB we trust. Thank you very much. A reveure. Vinga, a reveure. Que passeu bon estiu tots. Vinga. Gràcies a vosaltres per muntar això. Gràcies, a reveure. Adéu, macos. Adéu. Adéu. Bueno, pájaro. Adéu. Adéu. Adéu-siau. Parlarem.